Què hi ha? Què hi ha? Joder. Què hi ha? Bé, són les 10 de la nit. Estava aquí tan tranquil, acampat, i de cop i volta sento un soroll a fora. No ha quedat gravat en vídeo, però ha sigut un... Sabeu? Un... Quan un gos fa així... Ha sigut 2 cops, en un espai d'uns, no sé, 20-30 segons. I bé, he agafat l'ultrasons, he agafat l'esprai de pebre, he agafat el mòbil, el frontal, he sortit i he estat buscant, he estat mirant, he fet un parell de crits, ei, ei! I, doncs, res, no he vist res, no he vist res ni he escoltat res. A vegades són paranoies d'un que, jo què sé, que fa un soroll amb el cos, amb totes les coses que tinc aquí, el sac, tot plegat, i pot ser que accidentalment imiti i el meu cervell es pensi que sigui un animal, no? Però a mi m'ha semblat molt clar que era un animal que estava fora. Quin animal? Porc senglar no semblava, perquè els porcs senglars no fan... saps? Un gos és el més probable, però també és raro, no?, que un gos no bordi, simplement faci... Un llop. No, m'estranyaria molt, Hi ha molts llops a Turquia, però... Els llops, en principi, fugen de les persones. I un os segur que no, un os no fa aquest soroll. Bueno, doncs res, a intentar dormir. La volta al món a peu. Dia 201. Doncs, al final res. La resta de nit no va tornar a aparèixer l'animal aquest que no sé si me'l vaig inventar o què. Estic fent aquí el cafè. Sí, tu, va ser un bon ensurt, Però després res. He sentit més gossos durant la nit, però a la llunyania. Ui, ara ja no va l'encenedor. Ara. He sentit més gossos, però a la llunyania. Llavors, no sé, potser era un gos o potser no era res, no sé. D'acord, avui segueixo avançant en pujada. Completarem la pujada, espero, i seguir caminant. Són les 7, he tornat a omplir aigua de la font i, bueno, 7 menys 5. He d'aprofitar per caminar a aquestes hores que no fa tanta calor, especialment en pujada, que és quan sues més. Hi ha 3 gossos aquí, un allà i 2 aquí. A veure de quin rotllo van. No borden, així que bé, però bueno, per si cas porto això. Hola, bon dia. Una i d'un, com esteu? Tot bé, no? Doncs vinga, aparta, xato. Doncs m'estan seguint, Mira, 1, 2, 3, m'estan seguint. Bueno, tu, tornem al paisatge fantàstic, inesperat. Jo no sabia que en aquest tram fins a Samsung tornaria a veure això. Magnífic. Un altre cop pins, un altre cop prats, vistes, cel blau, aire fresc que corre, això també m'agrada. Molt bé, tu. Continuo pujant durant encara 25 quilòmetres. Clar, 25 quilòmetres pujant, espero que no sigui tot aquesta pujada, que és bastant costeruda, sinó que crec que anirà a fer una mica més ondulat. Sembla que hem arribat a dalt, de moment encara ens segueixen els 3 gossos a distància. És increïble aquesta carretera, és brutal això. Mireu, és que mireu, cap a les 2 bandes, Cap aquí ara mateix tinc arbres i no hi ha tantes vistes, però bueno, allà també... En algun moment veurem el mar, potser avui no ho sé.
però és que ja només aquí... Avui gaudiré, tu. Avui gaudiré molt. Bueno, un rabat d'ovelles allà, 3 gossos pastor i el pastor, bueno, no semblen molt agressius i el pastor els està cridant, però bueno, amb la calma. El pastor els està cridant, però tampoc es pensa que els està cridant molt, Sort que és un espai molt obert, És un espai superobert i he pogut passar tranquil·lament. Ara m'està seguint, però ja està. No sé si aquest és el Kangal, el famós Kangal, el gos pastor, aquest turc tan... que diuen que la mossegada és tan forta, no sé què, ara mateix no sé identificar-lo. M'està seguint encara una mica, tio, pira't! Bueno, primera trobada amb... nano, ja està, Ei! Home, l'he hagut de cridar perquè s'està apropant molt, No, és contra els gossos pastor em fa cosa fer servir l'ultrasons, perquè no sé com poden reaccionar, saps? Encara es poden posar més agressius, són gossos que en principi són més disciplinats. Bueno, doncs això. Clar, és que aquí estem molt alts, aquí és el lloc perfecte perquè pasturin les ovelles. I potser en el dia d'avui me'n trobi algun més. Vale, ara ja està, sembla que ja està. El pastor l'ha amenaçat amb una pedra. Podria haver-ho fet jo també, però ja et dic, no m'acabo d'enrefiar de ser jo l'agressiu contra aquest tipus de gossos. Ara de lluny he vist un poble. Bueno, no sé si arriba a poble, però té una mesquita, com totes les viles. I aquí la tenim, la mesquita. Hi ha un home allà sentat. A veure si puc connectar la bateria a algun Android, que normalment hi ha, o el que sigui. I parar una mica. Doncs l'home que hi havia aquí era un treballador d'alguna empresa elèctrica. També ha vingut el seu company, el seu cap, i mira, m'han donat pa, un cogombre i tomàquet, tu. Perfecte. Em va molt bé perquè no hi ha... Crec que no hi ha supermercats fins demà. Molt bé, també el tio ha entrat dintre la mesquita a posar-me el carregador i, clar, ara s'ha anat. Llavors, per recollir-ho hauré d'entrar jo a la mesquita. No passa res, simplement m'hauré de descalçar i ja està. Increïble. Allà hi ha un noi jove, que és el que viu a la casa aquesta d'aquí. M'ha vingut i mireu què m'ha portat. 2 ous, li dic, ostres, això no, perquè se m'esclafa. Diu, no, bueno, no ens hem entès res, però són ous durs. 2 ous durs, pa i, atenció a això, formatge. Formatge fresc. Buah, tio. La penya és increïble. Clar, és que no li puc dir que no. És que això em ve molt de gust ara. A més, ho he entès perquè m'ha dit la paraula formatge que l'havia après un dia. Us en recordeu que la vam aprendre, aquesta? Jo no me'n recordo com és, però comença per P i sí. Bueno, ja es veu que és formatge igualment, Buah, tio. Genial, tio. Sí, sense paraules. Hi ha un dron. Estic omplint aigua i hi ha un dron aquí que m'està gravant. Ostres, d'aquí deu ser. Ah, mira, ara se'n va. Ara se'n va, deu ser crec que ve de la mateixa casa que m'han donat el formatge. No, espera, ara veig 2 nois allà asseguts. Sí, hi ha una parella allà asseguts. I aquest deu ser el seu cotxe. Bueno, doncs potser hem vingut a passar el dia en aquest entorn tan idíl·lic i tan maco. D'acord, jo segueixo. Per cert, no estava carregant la bateria. He entrat a la mesquita normal, i, bueno, doncs estava connectat al carregador i no estava carregant. Hi ha coses importants a les quals no es pot delegar, Bueno, a veure, vaig al 66% de bateria, aquí, a la bateria aquesta, això és molt, per tant, no passa res, segur que em trobo amb moltes altres mesquites en el camí, com cada dia.
Això és absolutament increïble. Absolutament brutal. Sembla, no sé, la Collada de Tosses, aquests jocs tan brutals de Catalunya, que no hi ha arbres, tot és... No és alta muntanya, perquè no estem tan alts, però ho sembla una mica, És que és brutal, És brutal. A més fa el típic vent aquest. Però genial, Bueno, us en recordeu del mòbil? Us vaig dir que jo tinc un segon mòbil i me'l vaig deixar a un hotel a prop d'Istanbul. Bueno, m'han enviat ja per DHL i no m'han cobrat res. Home, jo vaig dir, home, clar, a sobre que fan les molèsties, el pagament no sé què, i ostres, no m'han volgut cobrar, tu, una passada. Bueno, gràcies. Què passa? Clar, jo no me'l puc fer enviar a mi mateix. M'han enviat a un centre de DHL i jo l'he d'anar a recollir. Problema, només em donen 3 dies. 3 dies i, bueno, jo vaig fer els meus càlculs, me'l van enviar dimarts i ha arribat avui, massa d'hora. Llavors tinc 3 dies hàbils per recollir-lo a Samsung. Mala notícia, obren dissabte. Llavors, clar, depèn de com ho comptis, no? 3 dies hàbils, avui, dijous, demà divendres i dissabte el tercer dia, no? Si fos així, hauria de córrer molt. Si agafo la distància més curta, d'aquí fins al lloc aquest, són 116 quilòmetres. Per tant, hauria de fer avui 20 i pico més i 40 i pico. No, menys, perquè clar, tanca a les 2. Tanca a les 2 al migdia. Per tant, ho he de fer abans. Bueno, no sé, l'altra opció és agafar un cotxe, un transport, evidentment, i després tornar al lloc on ho he deixat, no? Bueno, igualment, l'he demanat, com a últim favor, que truqui a l'oficina i que pregunti si me'l poden guardar fins dilluns. Clar, jo no parlo turc, per tant, segur que no m'entendran. M'ha dit que d'acord, que quan sàpiga em diu alguna cosa. Bueno, senyores i senyors, em fa vergonya dir això que diré ara, però crec que aquest és el punt més alt de la meva travessa per Turquia. Sí, ja ho sé, ho he dit 3 vegades, i això. Però les 2 altres vegades pensava que era veritat. Llavors ara només dic crec. Crec que és 1.440 metres sobre el nivell del mar, aquest nom d'aquest port d'aquí. Preciós, però sí que em sap greu les fake news que us he donat fins ara. Ja no dic res més. D'acord, m'he quedat sense aigua, ja fa una hora. No és greu perquè no fa massa calor, però a veure si trobo alguna cosa aviat. Veig que hi ha una mini mesquita. Anem a fer una ullada. És mini, A veure... Mira, veig allà el tema aquell de rentar-se els peus. Dubto molt que surti aigua per allà, No, està destrossat. Aquí en lavabo també dubto que hi hagi aigua. 3/4 el mateix. D'acord, no passa res. Crec que hi ha un poble a uns 2 quilòmetres o així. Doncs no he calgut esperar al poble, tu. Aquí al costat de la carretera hi ha una font. A veure si funciona. Yes! Turquia, de moment, millor país en tema de fonts, perquè n'hi ha a llocs molt insospitats. Mira, aquesta millor. Segueixo flipant amb el dia d'avui.
aquests paisatges, però hi ha una novetat, que és que ara hi ha un núvol aquí, que a més és un núvol bastant baix, i m'estic ficant de ple dintre el núvol. Ara, al següent revolt, pugem una mica i entraré al poble. He de dir que quan no toca el sol fa una mica de fred, amb aquest aire. M'hauria de posar el tallavents, però em fa mandra. Silent Hill. Supermercat inesperat a Silent Hill, que no sortia a cap mapa. Em serveix. Bones i males notícies. Les bones és que he pogut comprar tot el que he volgut. Les dolentes és que resulta que deuen estar fent alguna cosa amb l'electricitat aquí, perquè no hi ha electricitat. El supermercat estava a les fosques i les... Ui, ara m'han vist. I les neveres no estaven funcionant, però bueno, estava fred, el que he comprat. El tema és que, clar, al no haver electricitat, doncs ara havia vingut a la mesquita, però no és que ni ho intentaré perquè no puc carregar la bateria. Bueno, intentaré carregar al següent poble, però això sí, em sentaré aquí, com a mínim, aquí que estic una mica protegit del vent a consumir. D'acord, he caminat 1,5 quilòmetres fins a aquest cementiri on hi ha un edifici que té unes, pel que sembla, té unes tombes a dintre. I aquí hi ha un endoll, no l'he provat, anem a comprovar a veure si funciona. Sí! En aquest poble sí que hi ha electricitat. Ara això arriba fins aquí? Sí. Ok, doncs descanso per aquí una estona. D'acord, bateria carregada, jaqueta posada. Sí, fa una mica de fresqueta, I tot fet ja, he carregat aigua també, aquí hi havia una mica d'aigua al cementiri aquest, perquè no tinc clar si tornaré a trobar alguna font, perquè la carretera aquesta durant bastants quilòmetres ja és per la carena. Com a mi m'agrada, però amb aquest temps doncs, no veurem gaire cosa. Bé, són les 6:15 i ja he fet la marató. No sé si cap dia havia fet la marató tant d'hora, no ho sé. Bueno, encara queda temps, doncs intentaré avançar al màxim possible. Let's go! Ara sí que Silent Hill, Per sort anem baixant de cota, espero que es campi una mica aquesta boira. Les 19:43, 50 quilòmetres clavats, en baixada passa més ràpid. Bé, una de les meves possibilitats per acampar, havia vist que dalt d'aquesta muntanya hi havia com una clariana, però clar, ara que veig que està els núvols passant per sobre, no ve molt de gust acampar allà, perquè bueno, estaria tot humit, tot moll, poca visibilitat. He vist aquesta pista que no sé cap a on porta. Si no portés cap a cap domicili, doncs jo què sé, potser em podríem amagar per aquí, anem a veure. Doncs no porta enlloc, porta aquesta clariana, cosa que està bé. Sí que és veritat que els núvols que he dit abans, doncs just venen per aquesta vessant de la muntanya. Això és dolent, però bueno, no tota la nit haurà de ser així, no? Sento bastant bestiar. No sé si estarà aquí al costat o fan tant soroll que des del fons de la vall, que ja sé que hi ha camps, s'escolten. Bueno, en qualsevol cas, aquí no poden accedir. Bueno, restes d'una foguera? No. Pues seria qüestió d'acampar ja, no? Bueno, m'ho penso. Doncs ja estic acampat, les vistes són brutals, genials, però hi ha un problema, que és que està ple el terra de tovalloletes humides. I també he vist un preservatiu. Bueno, espero que fos una parella que volgués tenir una nit romàntica i que no sigui pas un lloc de cruising. Bé, a més estic bastant a prop de la carretera, de fet ara l'estic veient, però bueno, la tenda amb el color que té, difícil que em vegin. Bueno, a veure què tal aquesta nit. Sento gossos, sento ramats, però jo crec que no estaran a prop. Cafès un, refrescos un
He parlat amb 3 persones i de diners... Bueno, avui he rebut moltes mostres de generositat. Aquest home que m'ha donat el pa, després el nen que m'ha donat el pa, el formatge i això, no sé què més. I després, quan he anat al supermercat, clar, sabeu que s'havia anat la llum, no? Doncs clar, no podia pagar en targeta. I de diners en efectiu m'estava quedant sense. De fet, tenia 2 euros o 3 euros. Llavors començo a agafar coses, jo no ho sabia això, i a la que vaig a pagar em diu, bueno, 7 euros costava, no? I dic, ostres, doncs no porto. Començo a trobar coses de la bossa, coses superficials, tipus el refresc congelat que m'he comprat, per abaratir-ho, no? I comprar l'essencial. I el tio em diu, no, tranquil, té, porta tu. Llavors, doncs... Genial, tu. Genial. M'ha salvat, aquest senyor. Perquè si no potser aniria una mica escàs de menjar. Llavors, 3 euros. M'he gastat avui 3 euros. A veure, el tema del mòbil. Al final m'ha dit que no em poden guardar el mòbil fins dilluns. Per tant, dissabte abans de les 2 he d'estar a Samsung per anar a recollir el mòbil. Puc arribar a peu? Ho intentaré, demà ho descobriré. Si no, doncs agafaré algun bus, un taxi, faré autostop o el que sigui. Però jo, en principi, intentaré anar a peu. Crec que són uns 90 o 80 i piu quilòmetres des d'aquí i queda un dia i mig. Però bueno, puc matinar molt demà. I demà passat. Ja veurem. I què més? Diria que això és tot. No, això és tot, no és tot. 50 quilòmetres i 1.200 han sigut de semipositiu. Ara he posat a guardar i no ho estic veient, però bueno, ho veuré en pantalla, com sempre, el gràfic aquest a baix surt. Ostres, superetapa, no? I no m'ha costat, perquè la temperatura ha sigut bona i perquè els paisatges m'han agradat, llavors he estat entretingut. 50 quilòmetres normalment costen molt, Però mira tu, avui genial, espectacular. Val, ara sí. Bona nit.